I aquestes són les espelmes que he fet. Mireu que boniques. I això, quina monada també són. Avui hem vingut a fer la nostra pròpia espelma. Hi ha un foradet, es passa força fàcilment, es treu el pèl. Estic buscant el forat. El forat està aquí. Vale. Ara estem escollint els colors de les espelmes. He agafat dos gossos, un el faré gris i l'altre blanc. Què estàs fent, Xalana? L'espelma bicolor. Vale, però què és això? Cera de... No, què és això? Què és l'espelma? Una rosa. No, és que clar, el color, vale, però què és? Ràpid, has de tenir... Molt bé. Ja està. El que farem serà tallar-li aquí la resta del fil. Molt bé. I agafa. Sí. I aquestes són les espelmes que he fet. Mireu que boniques. I això, quina monada també són flors, però de cera, Com una espelma.